Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us proposo la ressenya de La vegetariana de l'autora sud-coreana Han Kang. Aquesta novel·la és la més coneguda de l'autora en l'àmbit internacional i probablement ja n'heu sentit parlar. De fet, va ser la primera obra de Han Kang a traduir-se al català i al castellà, si no m'equivoque. Es va publicar originalment el 2007 i més d'una dècada després, el 2024, l'any que Han Kang va ser guardonada amb el Premi Nobel de Literatura, la Magrana va editar la novel·la en català amb traducció conjunta de Minhua Zhou i Raymond Blancafort. En el canal ja hem parlat d'altres dues novel·les de l'autora, Actes humans i La classe de grec, però encara no havia llegit La vegetariana. I en només 170 pàgines, Han Kang ens conta una història punyent, farcida de violència, incomoditat i simbolisme. La història comença quan Young-hye, la protagonista, decideix deixar de menjar carn arran d'un somni que la turmenta. Són malsons recurrents en què apareixen animals morts i esquarterats, sang i carn crua. Aquesta decisió sobtada li capgira la vida a ella i a tota la seva família. Sempre havia sigut una dona modèlica i una ama de casa força tradicional, però aquesta xicoteta rebel·lió contra les normes socials ho canvia tot, principalment perquè ningú entén per què ha canviat tant de colp i volta i l'intenten forçar perquè torni a la normalitat. Així i tot, la versió de Young-hye a la carn és cada vegada més obsessiva, i quan la seva família intenta obligar-la a menjar carn a la força, ultrapassen un límit que trastoca per sempre més la seva identitat. No diré el que passa per a no desgraciar-vos la història, però diguem-ne que no és gens agradable. I arran d'això, els seus pares acaben tallant el contacte amb ella i el seu marit li demana el divorci. La novel·la s'estructura en 3 parts: La vegetariana, La taca mongòlica i Flames verdes. El que resulta més curiós, al meu parer, és que cada part està narrada des del punt de vista d'un dels familiars de Young-hye, tot i que sempre es fa en tercera persona. Primer hi trobem la perspectiva del marit, després la del cunyat i, per acabar, la de Jin-hye, o In-hye, que és la germana major de Young-hye. Al llarg del llibre veiem com els canvis que experimenta la protagonista afecten la vida de tots 3 de manera diferent. És a dir, vivim la història a través de les seues perspectives i mai acabem de saber del tot què pensa realment Young-hye, excepte per alguns fragments en primera persona que s'intercalen amb la narració en la primera part. Aquesta pregunta que es plantegen els 3 personatges que passa pel cap de Young-hye és el gran misteri de la novel·la, una incògnita que no acabem de desvelar al final d'aquesta mateixa novel·la. I a mesura que avança la història, Young-hye s'aliena cada vegada més i diguem que es deshumanitza i es perd en el seu món interior. La novel·la està carregada d'opressió, com he esmentat abans, i és que aquest element hi té un paper central, juntament amb la salut mental. A poc descobrim que Young-hye ha patit violència al llarg de tota la seva vida i tota aquesta cruesa i falta d'humanitat acaben destrossant-li la identitat i l'espenten cap al seu propi imaginari i la dissociació. Tot és molt simbòlic, però si em pregunteu diria que aquesta metamorfosi que pateix és una manera de defugir de la culpa i el dolor i buscar una mica la puresa en la naturalesa. Després de llegir 3 llibres seus de Han Kang, ja m'ha quedat clar que no podem esperar floretes i arcs de Sant Martí, però és que La vegetariana és, sense cap mena de dubte, la història que més m'ha costat de digerir. Mira que Actes humans era una novel·la de sang i fetge, però aquesta és tèrbola, és incòmoda i, sobretot, és desagradable. Per molt que busquen, no trobo una paraula millor per a descriure-la. I compte, amb això no vull dir que no m'hagi agradat. La violència envers Young-hye és total i estructural. Hi ha violència física, institucional, matrimonial, sexual i psicològica. I en gran part Young-hye està sotmesa a tota aquesta pressió pel simple fet que és una dona. Per això us puc assegurar que he odiat a mort el marit i el cunyat. El marit la deixa a l'estacada a la primera de canvi tan prompte com deixa de complir el rol d'ama de casa perfecta i el cunyat s'aprofita del fet que té una salut mental fràgil per a manipular-la i engrescar-la. Són personatges que no fan més que reforçar la idea que els humans podem arribar a ser els éssers més destructius i alhora també els menys humans. L'únic personatge amb qui he pogut empatitzar una mica, a banda de la protagonista, és In-hye,
que com a germana major és l'única que no la deixa tirada i que fa tots els possibles perquè millore, o almenys perquè no estigui completament sola tota l'estona. És també l'únic personatge que mostra una empatia real cap a Young-hye i que coneix de primera mà algunes de les experiències terribles per les quals ha passat. Tot i que la situació la sobrepassa, destrueix la seva vida familiar i gairebé l'acaba consumint, In-hye intenta entendre la seva germana menuda. I evidentment hi ha sentiments contradictoris. Hi ha un cert odi cap a Young-hye pel mal tràngol pel qual han hagut de passar, hi ha retrets i una forta resignació. Però de tots els personatges de la novel·la és el més humà i en certa manera, almenys en la meva opinió, és l'únic que acaba rebel·lant-se contra la violència i reflexionant sobre l'opressió de la societat. In-hye no deixa de ser també, en certa manera, una víctima d'aquesta opressió. El final del llibre no és gaire esperançador, sinó tot el contrari, és colpidor, ambigu i simbòlic. A més, és un final obert, per la qual cosa ens deixa interpretar què passarà. Sembla que la frontera entre la imaginació i la realitat es difumina cada vegada més, i el final n'és una mena de colofó, o, si més no, el punt àlgid d'aquesta dissolució. Ja us dic que no és una història fàcil de pair, però pense que paga la pena llegir-la. Ens convida a reflexionar sobre la condició humana i les atrocitats de què som capaces les persones sense adonar-nos-en. Si heu llegit el llibre o una altra novel·la de l'autora, podeu deixar un comentari a sota i compartir què us ha semblat. Això és tot per ara, espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.